Iniciem un nou Aranem Podcast. Podríem dir que ja començam els Aranem Podcast d'Eustieu. No estic convidat que les persones que lo ven ja a través de YouTube, és que ets en Spotify vos fastidiats, a veure lo podeu escampar per YouTube, se no. Ja havia amb samarreta, ja comença a haver aquesta caloreta de la Val d'Aran, encara que ja et sabets, ja si ho en a Val d'Aran, tostem mos desvellam amb aquest mar de brumes d'Eustieu que dempús de poc a poc se va daurint, dempús ja és el soleil, dempús ja que era típica tempestota de tarda que tostem a dequei en aquestes nautades d'Aran. Les persones que no lo vedets, que encara en Spotify, van a procedir a presentar-le ell, Juanmi Riu, que Juanmi Riu, les persones que no le coneixen tant, ella és una persona que s'ha dedicat, no sé si tota la seva vida, òbviament no, quan era petit imagini que només leu tota la seva vida, com a mínim si tu era professional, s'ha dedicat a tot el cabell de la seguretat de les persones, i això s'ha traslladat en Dios Encastres eminentament. Dic en Dios Encastres perquè ara, avui dia, ja no forma part de la seva funció principal en els darrers anys, que era de pompier o, en aquest cas, també responsable del grup de rescats de muntanya de pompiers d'emergències. Ara també forma part de Vaqueira Beret, vinculat a la seguretat, més ara d'en Pigenies Menites descobrirem si on més és això. Més primer, òbviament, vam a saludar-li. Juanmi, com va? Hola, bon dia a tutti. Molt bon dia, Juanmi. Com estàs, primer de tot? Ara bé, molt bé. Ja s'ha acabat la temporada, més tranquil, bé, molt bé. Això m'he cau dir, Juanmi, torno a insistir, és que ets en Spotify no que enteneràs. És el primer convidat que no porta auriculars. Sí, no m'agradava. M'he dit ell que no m'agraden els auriculars. M'escutau a jo mateix i no m'agradava. Més això i jo que, per exemple, soc acostumat, ja s'ho ensenyau art d'escoltar-me, t'has notat com que era buts i diferent, no? Ara que té projecte està d'hora normalment? La que m'escuti jo cada dia, sí, me notava diferent. No t'agrada, no? La veig escoltar-te? No. I a la veig puc considerar que aquesta entrevista no la vas escoltar? No, sí, l'escoltaré. Aquesta? De morir que sí. Molt bé. Per cert, pregunta d'examen. Has escoltat Bet Aranem Podcast? Sí. Tens que hi ha altra pregunta d'examen? A veure. Quin? De Fabi. Et de Fabi. Sencer, he escoltat trossi de Betún, et de Fabi. Molt bé. Aquesta sembla la iniciativa en general de que se pugui impulsar un podcast en aranès. Perfecte. I me sembla una idea genial, la veritat. T'animi i te feliciti per a feina que és. Moltes gràcies, més com l'he digui. Ara no raurem de qui l'et digui, no te vau a canviar les preguntes que te vau a Ah, no? Per molt que m'hagis dit això. Ara no m'embrem qui també me digui caso, que també me quinxilleu era pilota. Sí. No, jo tots temps et digui, els convidats que havien assiu a Aranem Podcast no hi hagi d'un. I bàsicament hi ha conversa entre 10 persones, 10 coneixuts, 10 amics que a cap per a fin que se troben en una taula i que parlen de temàtiques força diverses. Insistisc, no hi ha cap tipus de guidun. Tu has pensat què te vau a demanar? No, la veritat és que no. Ara jo he començat a pensar que me demanaues, però quan he sigut en bici, però no. Començant per a bici, la veig. Ja que has tret el tema de la bici, ell el que més t'agrada ara mateix en ton dia a dia en Eustieu? Ell el que més esqui, no el que més m'agrada, però sí que el que més esqui perquè me da molta desconnexió, com que liberi molt el cap, m'agrada molt. Més és l'esport que eminentment practiques? És a dir, te dediques tota la bicicleta o t'agrada també nedar, gesset a la muntanya, caminar, córrer? No, m'agrada la bicicleta, però m'agrada molt anar a muntanya, m'agrada escalar, m'agrada activitats alpinístiques, que ara la meva feina me costa més elles, però m'ha agradat molt el tema de la muntanya. Era bicicleta també, però la bicicleta me da més desconnexió mental. Clar, però jo ara pensi que quan un viatge que t'atrapé, que jo corria, tu eres en bicicleta, mos trapérem en camí enreiau entre els pobles de Casarill i Garós, i jo pensava, però ara aquest tipe se va tirar per a pista que era que baixa de Garós a Casarill? Per a que era baixada aquell plea d'escaletes, sabes? Que era aquell tan lunga que si tu la baixes molt bé, se la puges i apitada. Ell pràctica. No es pou de caiguete. Perquè, insistis, ell en desniveu les persones que ens veuen a YouTube molt pronunciat. No sé si sabries dir de grad de percentatge de desniveu i a passada. Sí, bastant. Però en molts anys, porti molts anys en aquest tipus de bicicleta. Has caigut molts viatges o no? Sí, de l'ús mateix. Ah, sí? Sí.
Bueno, però te veig ben, No, te veig ben. No has el braç... Un senyal de Nant, ara que com acosta més ja ho hem donat un senyal de Nantium i s'ha acabat. Ara Abdelà d'aquesta afició, tu te dediques a participar en vera d'aquestes curses que sent... Ja sé que no organitzes jo, ara després en parlaran d'aquesta que organitzes, bueno, que organitzes tu amb tot un grup d'amics més. En tot temps lliure també te dediques a participar en vera a estil pedals de foc? No, en molts anys sí, m'he dedicat a molt, a moltes competicions, pedals de foc entre eres, però ara no, de portar uns anys està darrere que ja deixé de... Preferisc muntar a... pues anàvem uns dies a ports o anàvem a un tipus d'activitat amb els amics que no competició. Com a diríem, vosaltres, un grup d'amics, fonderets, creerets, impulserets, era Viella Cycling Tour, que no sé si en aquest moment també s'havia anomenat Valdaran Cycling Tour, pot ser? Bueno, molts anys, Pep, que organitza la Pedals de Foc, ja organitzava el Valdaran Cycling Tour, i a la vegada nosaltres en primer moment volguérem metre Valdaran, però al final, com ja l'auiet aquest nom, meterem des de la primera edició tu estem estat Viella Cycling Tour. El que passa que en Viella se queda poca, que era cursa, no? Vull dir que que arribes ja no la tornes a cauxigar. Això no hi com a... Ara s'ho pensant, per exemple, en els backyards aquestes que has de dar tours, com a si siguessis un errat, pendències com a 7 quilòmetres. Aquí en la Via Cycling Tour, ets 10 distàncies, que me sembla que ja hi ha quarta, se me deixes metre entre cometes, hi ha quarta, que guaire quilòmetres són? 90. Molt bé, 90 quilòmetres era quarta, ja vedets, era la meva percepció com a ell. Guaire metres positius? Era quarta 2100. Molt bé, 2100. L'heu arren, tranquils tot dir. Era lunga? Era lunga 157 en 3.100 de desnivell. Ja he dit, que mos entenegam, es visitarà Valdaran, se vos anat a Lleida, pues era Via Cycling Tour. Tant 3.000 de desnivell. Tant 3.000 de desnivell que si te'n pots passar bé. En què penserets quan didets vam a crear ja cursa de bicicleta de carretera? Pues bueno, primer de tot, vedíem que hi havia moltes competicions a Valdaran i no hi havia cap de bicicleta de carretera. I tots pensàvem, mos agradava, i tots pensàvem, que vengui ja una empresa, perquè ja s'intenté que vengués una empresa de hora, vengués així a guanyar assessors, saps? Diguem, per què no muntam nosaltres... Per què no mos guanyam nosaltres sos? No, perquè no m'ho guanyam. Per desgràcia, me sembla que entre el temps que hi dedicàvem, aquest dia, també metem sos de la potxa, però per què no muntam una causa d'aquestes així, guarda, perquè creiem que hi ha un lloc molt bonic a poder bicicleta de carretera, a un ports molt bonic, al costat també hi ha ports mítics que el que intentarem anar a cercar un port mític que hagués aquest atractiu de Tour de França com et vales, guarda, doncs començarem a liar un grupet d'amics, començarem a tirar de guant a de guant i hem molt contents. Guaire edicions portats ara mateix? Doncs 4. 4. Sí. Heu la intenció de seguir sense pou en què era infinit més enllà? Sí, nosaltres, mentre puguem haver el suport de les entitats o dels patrocinadors, que són els que ens ajuden a nosaltres a poder tirar d'enguant aquesta carrera, nosaltres continuarem d'enguant. Són privats o també són entitats públiques? Hi ha entitats públiques, com pot ser l'Ajuntament de Viella, Consell General, Diputació, Mossadachós, però després també hi ha marques com Abonària, Infisport, Feel Free. Aquestes empreses també dan bet so. Molt bé, suposo que totes aquestes empreses seran contentes que les acceptarà ja promoció. Claro. Ha sigut el bonic que no hi ha línies vermelles. A jo generalment no m'agrada parlar de causes, de marques, etc. quan no afecten al convidat, més si hi cau carrer que afecta al convidat positivament, el convidat lo pot treure, no hi ha cap tipus de problema. Més si jo, per exemple, i metia l'exemple l'altre dia, si vull parlar d'un supermercat, doncs que jo digui d'un supermercat gran, de color verd, de Ciutat de Valdaran, de color blu, que hi mitjaran o... Sabes el que vull dir, no? Heu pensat en arribar a Tourmalet? No. És impossible, no? És impossible. Perquè si hagués de cercar un circuit, crec que ja serien 300 quilòmetres. Sí, ja d'ací aquí només anat aquí, ja són 3.600, me sembla que 3.800 de desnivell. Perquè ja era etapa que gessia de prop de Tourmalet, arribau a Port de Portillon, finalitzau per Beret o cau carrer Natau, me sembla que se nequin en similar, cau carrer en similar sec. Això és inviable?
a nivell organitzatiu és complicat, perquè has d'arribar de gestionar en un lloc, t'ha corredut, famílies, tot és més complicat. Se pot, sí. Aquestes que són atau ara darrerament el que hi més són carreres per etapes. A vegades no hi ha tant de seguiment, de famílies, a la vegada se podria, però l'estil o la idea no està hi més, pues, que també sigui una carrera familiar, perquè venga la gent el fin de setmana, vies així, pues, passar, els que no curren pues, poden passar el dia i a la vegada és més fàcil. Que a més, que dieu ara, vostra prova és cicloturista. Sí. Podria, no sé si la puc definir a tau. No, és cicloturista, no, és una carrera no competitiva. Correcte. Tots tema que ho he cercat, que sigués aquest objectiu, que sí, la gent perquè... no vengués així a picar-se, bàsicament. No, i a més, perquè molt més, si passes a l'auto extrem, la competitiva i tot molt més complicat, has de barrar carreteres, impossible, inviable. Bueno, les aguats de barra igualment, no? Era no pujats a Portillon? No, sí, però no hi ha res barrat, i tot d'hivern. I sí, els corredors han de respectar les normes de circulació, no han prioritat de res. Nosaltres hem cotxes, motos de seguretat, els Mossos també havien col·laborat, però la prioritat tots també hi ha cotxe, han de respectar les normes, sobretot. Me diries, entre cometes, suposo, ja ho hem de metre sos de la nostra potxa. Més guai de persones formen part activament d'aquesta prova. De la Via Cycling Tour. D'organització o en total? Sí, ben, se me vos das dies donades. Bueno, de grup que estem aquí hem pues 9 persones que estan dedicats a l'organització i després aquest dia podem arribar a estar pues, entre 80 i 90 persones. Si no hi hagués voluntaris, aquesta prova seria inviable. És inviable. És molt difícil. És molt difícil perquè, a més, en la nostra prova també no podem... Nosaltres ja ho hem de metre gent en escrutges des carreteres. Per normativa també els Mossos no pot haver este menor, ha d'haver carnet, ha d'haver les característiques, a més no és fàcil també trobar voluntaris que vulguen. Tu que veies aquesta part des de l'organització, com ves d'haver de demanar a les persones que siguin voluntaris? Està la teva prova ja dit de mostrar va venir un moment en qual doncs, els voluntaris d'Aran, que han estat eminentment les persones de forma desinteressada ajudant a tots els esdeveniments de caràcter esportiu que s'han desenvolupat així en territori, de poc a poc van tenir a peu de costat, com a il·lògic, perquè molti ja n'hi ha edat, ja són segurament més... L'euet 70-80% ja són jubiladi d'et, encara les ves en a marxa veret, encara les ves en a marxa veret, jo a casa les he vist, són persones encantadores perquè junts tenen pari de meres. Ell va passada, el que han arribat a aquesta gent. Més ara què? Costa molt d'atrapar voluntaris? A dia d'avui jo crec que el màxim problema que ho hem nosaltres és voluntaris. Però no són que vosaltres els esdeveniments esportius. Però tu compta que en mes de juliol, de Juncega, quantes competicions hi ha? Impiale. Agost, setembre, totes volem voluntaris. És normal, És normal. Nosaltres, al final, un dels nostres objectius és poder quedar hagués voluntari. I més, nosaltres, quan estem parlant de SOS, jo de les causes que volem haver SOS, te poder quedar voluntari. I dir, bueno, sabies, te vam a quedar, te vam intentar convidar a dinar, te vam a dar la gorra, te vam a dar la sudadera, el que sigui, vam a intentar. Perquè és el gran problema que hem nosaltres a nivell d'organització. Que jo detecti que de cada viatge costa més les proves més llanes, perquè les granes, vau a metre un exemple com ara UTMB, ahí com és més fàcil dir-ho a trei perquè genera ja un volum de població que se desplaça tot així, a la vegada ja familiars, inclús dels propis corredors, com que havien a passar 4 o 5 dies ja que jo vull estar voluntari un parell de dies, perquè aquí ho també tenen, vols estar voluntari un dia, dius, són que matí, són que a la tarda, a la vegada, bueno, i de forma força flexible, com que hi ha un volum brutal de gent. Però segurament, perdona, segurament també hi ha molts problemes. Perquè també la seva competició és molt longa per tota la Vall d'Aran, moltes hores, molts dies, segurament també hi ha molts problemes. Sense dubte. Comparteixo totalment aquesta reflexió, no sé si també, ja que hi és, se vos arregrair estos voluntaris. No, arregrair a tots els voluntaris, no? Més els tots també, home. Els nostres sobretot, perquè a més sí que és veritat que ho hem aconseguit que com a mínim hi ha fidelitat en tot i els que vien, les agraïm molt l'esforç per via, per continuar cada any, i el que diuen, nosaltres intentem ajudar, intentem poder causa estat aèrit que continuen venint a ajudar-nos, està clar. Ara que has dit això de la fidelització, és veritat, perquè jo, per exemple, he amics que han col·laborat en curses com per exemple era Montpius, que han anat un any
les agradaran bien, es repeteixen. Correcte. No hi tant eret de dir aquesta prova no m'ha ofrís ren, que a veure fins suposi que o dan en mallot, o tenia samarreta, o te dan casqueta, o te dan en tricot, o jo que sé, això que sigui, però era gent, és voluntari, jo crec que el que més les agrada que per a fi hi un reconeixement de la seva feina, que no pensen que estan aquí perquè sí, realment que són persones que dediquen el son temps a tot acrò, perquè les agradaran bien. No, és que sense ell no hi ha carrera. Són tan importants que no se valore dieu, sí, però és que són tan importants que si no sigués per ell no hi hauria. No hi hauria curses. La nostra, tutes. Sí. El que dius que te diria que les agradaran bien de la prova. Que dieu aquest ja ho te factu de que les motive a participar o a formar part, perquè acá per a fi hi ha un projecte que imagine que vosaltres de la Via Cycling Tour també assajats de que els voluntaris se creien que el projecte també és so, que també lo viu i no lo gaudissin. Sí, senyor, ja tau, Molt bé. Ja tau. Ja d'este tau. Ja t'ha acabat la Via Cycling Tour, que demorats en quan? Perquè me comentau d'hora de micros, 600, 800 persones anys anteriors, en quan què? Bueno, l'han passat metem 700, si haveixeu un senyal de sort, en quan podem metre 800. Molt bé. Tampoc volem metre molt i més, no volem ser creixéssim i creixem molt, molt poc a poc, de poder anar controlant també. Molt bé. Juanmi, la bicicleta i la teva gran afició esportiva, no sé si has verat afició d'hora de lo que hi ha esport. Què t'agrada en ton dia a dia? Lo que m'he de temps, ara. Bueno, me cau dir que t'heu empanat, temps a web perquè... Cau els mainatges, cau la faena, cau... Vengui a seva podcast més d'empús, ara ja entrenats a quina hora s'ha gravat això, d'empús me cau anar a portar a mainatge tars extraculars de futbol, me sembla que m'havies dit. No m'he de temps a guaire. Eret d'este pare té molt de temps, no? Sí. Ja tau, no hi ha guaire més. Més als estos moments, no sé si t'agrada Liege o si t'agrada, no sé, passejar amb la família per a muntanya o... Sí. O què està desconnectat de la bicicleta? Bueno, tant els mainatges d'activitat. Normalment intentàvem anar a caminar per a muntanya o anar amb bicicleta tant els mainatges, anar a algo diferent. El fin de setmana me'n vam, anem a l'Undemvilla a veure les bicicletes. Bueno, sí, intentar passar estonada amb els mainatges, ja que per a mi a feina anywhere no pugui estar el que m'agradaria, ara hi ha un moment de poder aprofitar aquestes estones d'Ameri. Te volia aquesta pregunta més endavant, més va aprofitar que m'has metit en Xinyau era iniciativa, de poder te la plantejar. Tu has format part de... Guairians has estat pompier? Porti bueno, vau a dir deia frase, quin viatges pompier? Suposi que ja més deixes d'este pompier. No, ho mateix. Jo porti de pompier entre tant des de 8 anys. Antes ja baixava a parque de bombers, la guava a cotxe sense este pompier, però oficialment tant el títol des de 8. Eres un bon voluntari abans. Ja, sí, és el que podia. A la vez Guairians has estat a Preprets. Laborals 23. I ara havia un nou canvi en la teva vida que l'has iniciat en parell d'anys. Justament ara 2 anys, sí. Ben, mai. A la vez era pregunta d'on tres més temps en tastos, en la teva família o en tu? Abans, com a pompier, que hi ha un horari imprevisible, més previsible perquè ell suposi partit per tours, o en vaqueira anywhere que sabes que vas a pringar tot anywhere més que d'empís dieu tieues més flexibilitat, tardor, primavera... No, en pompiers. L'horari era més flexible, avui hi ha molts més dies d'esta, també treballàveu de net... Ara sí que és veritat que ara anywhere no les vegi, ara pugui aprofitar més els caps de setmana, però avui hi ha més flexibilitat en pompiers. Aquestes preguntes me souen molt, perquè no he arribat encara a la teva vida de pompier en tot això, més com ves la decisió d'haver dat el salt? Ara que has passat 2 anys, ja estàs amb aquesta perspectiva de laboral. No sé, que un pas fàcil. Sí que un pas molt, molt difícil perquè jo estava en treball que m'agradava. Jo estem de ben petit volia ser pompier, volia estar en grup de rescat de muntanya i m'havia volut. A la veig sí que és molt complicat prendre la decisió, però bueno, al final en la vida també són reptes, són projectes, també me'n vau a un àmbit que no me'n vau a treballar a la playa, sinó me'n vau a treballar a la muntanya, que és el que més m'agrada jo, me'n vau a el que m'agrada
rescat, me'n vau a socorrisme, estar a muntanya, principalment. Vaqueira, tu estic a la teva porta? Sí. I quan te veia tu estar a porta, què penses? Primer no me'l creguia, sincerament. No me'l creguia. Sí, he tot molt... Després orgull, perquè com a mínim... Pensen en tu. Claro, venc l'empresa de la Val d'Aran, tan potent com a Vaqueira, que han pensat en tu, i dius, ostres, quin orgull, no? Quin plaer que pensiguen en tu. Ara veig, la veritat, que molt en xoc. Si hi ha decisió difícil, per això que m'has comentat, més si hi ha decisió ràpida, i ha dit de... Aquí menti, jo ara veig que hi ha... Jo sé els noms dels responsables de Vaqueira, més tant no m'he tenint compromís, no les vau a dir, més vengueren segurament una persona o un parell de persones de Vaqueira, segurament top 5 de nàutic cargues en Vaqueira, segurament hi ha persona de la Val d'Aran, dieu era auta persona, havia entrat a la porta, te dit, escolta, mos interessa molt el teu perfil, te podríem oferir això, ara que ja hi ha perspectiva que dieu se pugui d'obrir a plaça en futur, te dan marge de temps de decidir? Sí. I encara no te pressiona tu internament de dir me cau prendre una decisió que hi transcendental a cap a la fin? Perquè encara que suposi que tu d'empús se falles en pas pots tornar a darrer, dieu, sí. Hi ha un canvi de vida total. Total. No, home, de vèrtic prenen la decisió. Temps als temps. Vull dir, al final cal prendre la decisió. El que més ja creu. Vèrtic te da en prendre la decisió. Sí que, el que tu dius, sí que pots tornar a darrer. Demanes una excedència, jo he demanat una excedència, però bueno, tu estem el mateix. Quan prenes una decisió, has d'anar amb totes. No pensar, sinó vau a per totes, la decisió la que he pres, ja està. Vull dir, no cau dar-li més voltes. La decisió que has prenut a cap a la fin te reflexe ja a la part final d'aquesta excedència. Són 2 anys d'excedència generalment o eren són? 5. Màxim 5. A la veig 3 anys més enterrajat, no? T'ha pensat, Marc. Vale. Bueno, però per ara estàs bé, no? Estic molt bé. Què tal els companys de feina? Molt bé. Sí? Bueno, a mi tu eres el jefe. Tu eres el jefe, però vull dir, amb els teus companys del dia a dia, perquè per a fin tu has de gestionar o coordinar operatius, no? Suposi, o... Què és en dia a dia en Vaqueira? Bueno, des del primer moment arribar, ensenyau la coordinació amb 3 zones, que sigui Vaqueira, Beret, Bonaigua, eren els responsables de cada zona, ensenyau principalment la prevenció, preparar les pistes que estigui tot adequat, estigui tot ben, que la gent pugui esquiar, i després hi ha un viatge estatut, anar a tirar ja els accidents que ja esquiguen o els problemes que vagin gestant durant el dia. Tu hi vas, t'has accidents, o hi van d'auti professionals, pisters sanitaris que puguen anar a Vaqueira? Primer van els pisters, primer intervinent, si la causa ha d'augmentar de persones o de responsabilitat van els responsables, segons les gravetats o les complicacions, jo m'agrada anar estar aquí simplement per dar aquest suport o per se necessiten veure la causa que jo les pugui dar el que ells necessitin, no? O se cau intermediat en llauti organismes, ja sigui pompiers, ja sigui llauti departaments de la mateixa estació. Vas ensenyar a poder ajudar. A veure, jo vull saber com funciona aquest protocol de responsa directa, perquè això en pompiers també l'hauràs treballat. Telèfon 112 o 0080 en aquest cas, per ser de cas, per ser ja vera persona que no us escolta, el va guanyar molt poc a poc, 97364 0080. Ara te connecta també a la sala de control a Siu en Casau, que suposi que serà molt més ràpid que t'atenguen per aquí que no dieu telefonat 112 o el mateix. Sí, tampoc ara no això tant, però en el moment un rescat de muntanya que anés per 112 o anés per la sala nostra de pompiers podia guanyar de 10 a 15 minuts. I a Croi Vital. Se vies així normalment no era gent que ja en la sala ja se coneix, ja no has de dar gaire explicació. Si jo te dic que m'hem un curbisung, no te va començar a demanar què calla o què municipi, ja sabes, ja estàs guanyant aquest temps. I que jo en la sala de control, ara me sonant, perquè, ostres, me'n bremi de la pregunta encara, que era de com funciona l'operatiu de Vaqueira, més vull congelar un moment aquesta pregunta, i ara que m'en això, en lo de la atenció també de
dels pompiers o de l'equipa sanitària, etc. Quan tu telefones a la sala de control d'aquest 0080, han un mapa molt gran, un mapa electrònic molt gran. Si jo telefoni, jo soc en Consell, jo soc en Montcorbisun, no hi apareix un pintet aquí geolocalitzat? No. Per què? Per privacitat? No, perquè Acro no. Acro no, a dia d'avui no és actiu, ni operatiu, ni picant, perquè és molt més complicat que tot això. Ni picant a Xendutge tampoc. Tu pots geolocalitzar d'empús, però és molt més complicat, no se pot, Però no podria salvar moltes vides? Era de dir tu telefones, era trucada, se geolocalitza automàticament, ja t'apareix en PIN des d'on està telefonant la persona, la persona dits he hagut un accident, no veia res tal, ja t'envien a la patrulla perquè ja estan veient on és. Si la persona és desorientada no te pot dir d'on és. Acro s'utilitza en recerques o Acro, a la vegada hi ha altres sistemes, a la vegada post-triangulacions de antenes, però a dia d'avui Acro, perquè a més és un tema de privacitat, a la vegada hauria estat tot el món controlat. Bueno, però són que hauries controlat els que te telefonen. Però no. Home, que si haguessis a tot arreu davant d'en pintets aquí, te tornaria joco. Te tornaria joco. A veure, ara descongeli la pregunta. Jo imaginem, vaig tatanue maua de me lo vaig a jo mateix. Jo me caigui esquiant, o me caigui en snowboard, o passejant per a muntanya en entorn de l'estació d'esquí. Veigui darrere del forfet el número de contacte, és jo telefonia. Quan d'aquí què passa? A la vegada rebem la trucada en la torre de control, ¿vale? Tu estàs aquí? No. Bueno, estungui, depèn. Depèn, si hi ha vera complicació, doncs també muntam com el centre de crisi, lo muntam aquí, si passi estunes aquí, també com van les causes, coordinamos, perquè al final hi ha coordinació entre la torre i nosaltres. I a la vegada passi estunes. Tu truques a la torre te demana, t'ha concretat exactament, t'ha localitzat exactament on és, en quina pista és, el número de balisa que hem, les hem numerades, és informatives, el nom... Lo típic de que lo més a prop que estàs baix, doncs ell era un número 1. Eso és. Era 1, era 2, a la vegada ja localitzàvem, a la vegada hem diferents punts estratègics muntats en l'estació que des de qualsevol punt d'aquest podem accedir a qualsevol pista. És un pister, llegeix ets un morralet que pot dir personal i a camilla. A la vegada arriba el professional pister era en la primera acció. En la primera acció, a la vegada hi ha primera valoració. Segons la patologia, la gravetat de l'accidentat, si ell lo solucionarà el xulet, agarrarà, camillarà i baixarà de baix. Si més... El centre medical que ho ets en Baqueira. El centre mèdic de Baqueira, de Beret, això és. Si més greu, ja se demana més personal, tant material. Si més greu no se telefona a pompiers d'emergències? Sí. A la vegada, un viatge greu, aquest greu, el pistero que ha de la valoració, passa que la valoració et són responsable. Aquest responsable, tant la informació que li ha dat de la patologia de l'accident, ell que demana el recurs de pompiers o el que sigui. Doncs decidís, ara ho vam a treure en helicòptero des d'uns punts que ho hem marcats, que ho hem concertat amb pompiers, a la vegada diguem, aquest ho vam a treure en helicòptero des d'aquest punt. No, aquest ho vam a treure en ambulància medicalitzada des del nucli 1500. I aquest, normalment aquest responsable també hi va a la zona, està controlant que tot estigui bé i ja està. Més els písters són sanitaris, a la vegada? Sí. Els písters nosaltres a principi... Perquè abans, jo rebrevia molt anys, els písters avui en d'este, esquiadors experts amb possibilitat de rescat de aquella persona que li havia agarrat malerosament en la web o el que sigui, que aquest píster havia habilitat d'arribar d'aquí o de desenterrar la persona. Més sanitaris, jo no que ho he escoltat. És que, nosaltres a principi de temporada en formació enfocada sanitària. Nosaltres tenim una formació d'una setmana. L'ESTI, no? Bueno, l'esquijul, tant pompiers també formació, tant els formadors que a pompiers, després també han vengut metges de Saragossa que en un curs especial de tractament de politraumàtic en entorns de muntanya. Enfocam molt la formació en tema sanitari, perquè al final nosaltres compta que enguany hem 2.000 accidents.
Encara que siguin lleus o... Bueno, sí. Vull dir, de totes les patologies possibles, el número de telefonades per incidència han estat atur de 10.000. Atur de 10.000. I a Croy molt, perquè guaire dies d'esquí hi ha 50 dies o 6... No, hi ha hagut 100... Tanti? Bueno, claro, no. 150. Era de rapatxo. Sí. Era de rapatxo. Sí, 50 dies no hi ha impossible. 50 dies no serien ne 10 mesos. Fins 6 d'abril. No serien ne 10 mesos. Sí, també ara no sabien què pensava. Sí. A Croy vol dir que... És un multiaccident. Sí. És un multiaccident. 15 per dia, o menys. Sí, hem un ràtio de 1,7 cada 1.000 esquiadors. Bueno, doncs estem veurent que no sigui el següent de 1,7. Això ja sabes que toque quan te toque. De viatges no són que hi causa tuya, sinó que se te poden portar per davant o que jo que sai, que se te'n va esquí de l'interior malerosament et jo i aprene per cul. Que això són causes que succedeixen. Jo he seguit veure a les Jun, vaig viatjar a Tau Forta? No, esquiant. No, en so que sigui. Bueno, ha hagut un tema de zumbrus, que se trinqués zumbrus. I un esquiant era jugant a futbol. Te les has recol·locat tu? No se m'engeseren. Avui no sé per què no se m'hauria d'operar. Fractura neta, la veig. No pugui pujar, després m'he cal recuperar perquè trinquet en dos ligaments. I això no t'ha afectat en ton treball del dia a dia? Si has estat de pompier? No, en arrenc, no. Però va dir més al micròfon perquè No, en arrenc, era veritat que no, que avui m'operaren, la recuperació superben i ja més me n'he ressentit. Molt bé. Barram capítol vaquer, ara vull centrar-me en un capítol que ha estat eminentament professional per excel·lència, que ha estat de pompier. Imagina que tu eres de DIDE, responsable del grup de rescats de muntanya de pompiers d'emergències, era l'Eu9-9. Perquè ara jo era l'Eu9-9, perquè jo pensi en aquest mainatge petit que se dedicava a l'aguar cotxes. Abans dels 18 anys, abans d'este pompier, he arribat, o arribec, a un arribec. No sé a tu el dia que te comuniquen que no has estat responsable, que sentisses? Perquè clar, en què arribar en aquest punt ha passat molts anys. No va dir has menjat molta merda, més... No, també pots dir. Més has pringat molt. Has passat per situacions molt dures, imagini, molt complicades, en què arribar en aquest punt. En aquest punt, quan te diuen, escolta, volem que sigues la figura que sigui responsable d'aquest airau. Sobretot responsabilitat. El que sentí en aquell moment és responsabilitat. Que avui ha canviat la meva vida en aquest sentit de dir, ostres, a més, crec que era un xinyau joven. Quants anys avui és? 28. Eres molt jove. Eres molt jove. No, la veritat que sigui que no, tampoc no era premanit, ni sigui tot molt ràpid, no? Patà que a la veig i a cross, sobretot, molta responsabilitat. Més a no penses que sigui un inaval a tot això que avui és pendent els 10 anys anteriors? Sí, entenc que... Perquè jo m'imagini que, òbviament, de la de Juan Mirriu, també ja avui no va de noms, més hi havia 10 persones segurament que també han desenvolupat bons treballs, bons rescats, bons operatius. Que portaven molt més anys que això, també, veritat. Que eren molt bons professionals, igual que jo, o més. Ella pregunta, si no vos no me la contestes, no passa res més. Aquestes decisions acostumen a este polítiques o meritòries? Que cal dir, en meu cas, sí que per votació. Votació interna? Interna. Dels pompiers? Sí. De la veig política? De la veig política? No. Claro. Hi ha democràcia política. Democràcia política, sí. Jo pensava que hi havia intervenció política. No vull dir que hi ha ser política de consell de... Clar, 28 anys, me dius que 15 anys, més o menys, 15 anys, qui governava 15 anys? 15 anys era 2011... Bueno, ser el 2011... No, Paco Boya, diu. Ser el 2011 acabava Paco Sondarrean. Paco Boya de 2007 a 2011 siguec. Paco Boya, sí. Ja la veig, aquí us entrec Carlos Barrera, agundat aquest any, en què el 2019. Sí. Si no ho vau enganyat. Pues, que creia que no. Jo sigue a votació amb tots els membres del grup de rescat, així jo he elegit. I avui hi ha d'altres candidatures? O no hi havia ni candidatures? No hi havia candidatures. Per tant, era en plan a dedillo, Vam a dir-li a t'hagués que d'este hagués. Que lo portava i lo deixé que no en aquella reunió, que era Jordi Cardona, deixé que en aquella reunió, Joan Canàries digui que calia escollir un, i a la veig
ja serem diversos noms, ja serem el nom, i tot i me puteren. M'has deixat a huevo un paral·lelisme, que tu ja lo sabes perfectament amb el que m'acabes de dir. No? No, què? Ella dit, tu substituïsses a Jordi Cardona Sí. com a grup de... Bueno, jo òbviament no et sabia, jo que a veure, no puguis saber tu, no hi ha bola màgica, si tu no coneixia tu en castres del món, més. Ella dit, Juanmi Riu, en 2011, a Preprets, substituís... 2011 no, 2008. 2008? Sí, perquè 28, 2008. Doncs en 2008, ara te puc confirmar que era Paco Boya, Francesc Boya, la veig, et síndic, en 2008 substituïsses a Jordi Cardona com a responsable del grup de rescats de muntanya, en 2024 substituïsses a la figura I a part, no? i a part de la figura que Jordi Cardona formava part de Vaqueira, de l'estructura de Vaqueira. No sé si jo ara si sigués a Jordi Cardona hauria pou de ment futur present de què bo traiguem a Juan Milo d'en pis. No, tret. Això no que ho havies pensat, He anat darrer. No he tret a res. No t'ho havies pensat, això, no? Sí, està clar que sí, però no he tret a darrer. Jo no he anat darrer. Perquè és jubilec, també. No, ja, sí, òbviament, lògicament. A veure, Juanmi, de tota era època de pompiers, què és el que més positiu te quedes? O quin és el moment més polit que has viscut l'agents de cos? Jo dia a dia. Dia a dia era faena, no? Quan hi ha rescats complicats, el grup que hi ha, que hi ha, està el més polit. Hi havia un grup, és que, jo crec que érem amics, vull dir, anàvem a rescat, també en concentracions d'entrenament, ens ha passat molt bé. Bueno, s'ha passat, no? Però en la meva època, parli de la meva època, era el col·lectiu que hi havia, que ell era brutal. Has vet moment marcat vera incidència que s'hagués resolgut positivament i que tu diguessis no era frase no sai net aquell vam perquè això és impossible, més de dir això és molt complicat, més al final se resolveix positivament. No sé si s'ha seguit vet cas a tau de dir lo típic de 5% de possibilitats de supervivència i al final arribes s'acaba solventant tot positivament. No, perquè ja sabem d'anar a un accident, sí, un rescat, que ha llegat amb aquest 5%, ell juga molt a molt. Sí que és veritat que hi ha accidents o hi ha rescats que la línia d'haver-lo tot controlat a no haver-lo controlat és molt fràgil, no? Pots passar d'un costat a l'altre fàcilment. La veig que ho està molt per a feina, no? Però no hi ha creu de dir vam aquí a jugar-me-la. Hi ha hagut sí que, home, hi ha viatges, multiviatges, te la jugues perquè no sabes, anar a la web, se te pot cair de la web, un rescat de net, o un dia de boira que estàs pujant amb esquís de muntanya i no sabes si hi ha una placa de si se te pot cair. En casa patien? En casa teva? Patien quan havies de servicis? Sí. Una veia cap per aquí. Jo tampoc he estat una persona que no he patit ja més explicat, n'expliqui en menys dia a dia, perquè és a patir t'ha de res. Clar, però per exemple jo ara pensi. A ti no quan és de guàrdia, perquè jo pensi que quan tu ets responsable d'un grup de rescat de muntanya tan bonet com aquest de la Val d'Aran, encara que no treballes tu aquest dia, a ti aquest dia se te comunica. Encara que succeís que t'has 3 o 4 de maitín, a ti te telefonen. Clar, arriba aquella telefonada i diuen s'està liant el més gran, vi cagant hòstia està d'aciu, perquè, per ser avui, me sap greu, ara al Departament de Llengua m'estic aquí passant ensenyant també el llenguatge, que simplement que et sàpiguen que et senti. Que li estan fotent patacades. No, cops de pe no, però això emplegant un llenguatge de viatges en xeu massa insultant, podria dir de tau. Més això, com a dir, te telefonen tres 4 de la maitiada, clar, jo ara penso una persona a casa acostat en llet i dius, tens d'anar ara. Però, claro, jo igual que ara, quan me coneixia que era meva nena, la meva vida era que era. Era ja, sabia. Claro que parles, no? Perquè, a més, era novenga, és munt, la veritat que expliques, era avui molt clar. A més, sí, era la meva responsabilitat, i m'encàrrec, i m'hi cau estar. A més, quan passen causes, se no hi és, quan passen causes, és responsable. I ara te vau a... Si no me vols, no me la contestes. Més, quin ha estat el moment més dolent a tu, com a pompier, o que rebrem ves de dir de
Açò pensau en que anàvem a Artenya, més al final, malerosament, era persona no pogué que... Ben, que sigui quin destin fatal, a cap era. Hi ha un que toque molt perquè al final era qui era, però era accident. No hi falta que me dongues els noms més... Bueno, ja ho he un lauet, se'm portà un amic, ja ho acabé malament. Ja m'ho vull imaginar, d'això que parles. Ben, a més, la pensa que lauet és més millors amics, també, vull dir. Sí, que hi havia dues persones implicades, no? Saps per on vas. Sí. N'hi ha muntanya de prop de Viella. Juanmi, escolta, bé, te va un parell de preguntes de parc. De la teva època, quin era el més graciós de tot i que esteu aquí en part de Pompies? Quan... més graciós. Qui era tos temes que te podia treure a rialla en qualsevol moment perquè ella ja pegaria o ella bromes o causa tal? Hòstia. També vas a dir que són tot i serios, aquí ho en part, perquè les coneix a la meitat en un sol cap. Ara m'has deixat una pregunta, Hòstia. Home, ara darrerament molt Carlitos, hosti, tenen rises molt. Martí Pérez? No, Carlitos Mai Blanc. Ah, Mai Blanc, Carlitos Mai Blanc. Sí, de la darrera època Carlitos Mai Blanc. A qui li pots contar en secret i sabes que no lo va dir de bé? No me metes en aquest compromís i no ho va dir. Són tot i bons amics, no, a la veig? Sí, però ja tu estem, ja has més afinitat, tenius quanti, ja 2 o 3 en part, que has més afinitat. Qui hi ha més tracassi aquí que la pot liar més en bon sentit de dir era caset, tio. Sabes? Era que te metes era man en que dius era caset. Però en bon sentit, era caset. No. Tampoc, No me metes en aquest compromís i no va dir a veure, doncs estava metent ja que sí que pogués dir-me. Qui ell era persona més valenta del parc? Qui ell era persona que dits se hi ha en huec, igual el que hi hagi darrere d'aquesta porta, vamos, la tiri en soler i entram amb tot. N'hi ha molti. Bueno, O que jo que sé, que hi hagi hagut vera escena, que hi hagi hagut vera escena que t'hi digues, però què fot aquest tio que ha entrat d'en tot sense saltar el protocol, però vull dir que ha entrat d'en tot perquè acabui de, perquè si no hi havia ja deflagració no podria passar qualsevol causa. Home, no, jo de la meva època els dos bessos eren desvalenti també, ara, bueno, és que hi ha molti. I quin ha estat el ton millor amic l'agents del parc? Amb tot major confident, en qui es passen mesures... No te vau tant opcions, vull dir, te vau tirant sinònims per si no te convèncer de millor amic, d'aquí passes mesures, d'aquí has més confidències... No, i el que te dic, ja tenies, tu estem més afinitat, però no un, jugar molta afinitat, jo al final, perquè avui més m'ha deixat gusti tan Lupi, de Maimar, vull dir, al final... vam a la muntanya junti, hem activitat junti en bicicleta, vam escalar d'Anxeu, vull dir, de Meri... Ostres, és que ara encara, passi moltes hores, vull dir, és que encara que pugui, tu estem quedant, intentant causes, està Meri. Un Alejandro Horna també, que és un tio, que és un crac, però sobretot amb Lupi i Aimar. Sí. Bueno, d'amb què te quedes de la teva època de Pompier? D'amb aquesta ja barramera, tot el tema Pompiers. D'amb què te quedes? És a dir, de tio ara te foten la teva vida tau en format ràpid, has de dir d'amb què te quedes? Amb el rescat. En general, Sí. I avui és quan, encara que d'amb responsabilitat, si és tot d'amb respecte, més avui és cau carrer que se t'ha ligat l'agents de tu quan te diuen que ja avui en rescat de muntanya que s'ha activat ja. Sí, tu estem. I, bueno, el que he viscut a Tau m'agrada molt, sí, quan hi ha un rescat, quan hi ha un rescat que és complicat, o el que sigui, després arribes en casa, que és l'adrenalina que era la satisfacció i que hi ha una sensació molt polida. Molt bé. Donc es barram etapa professional de Juanmi Riu, en la darrera part de totes, de menys responses des que jo volia, però bueno, ja se les sap per la gens, també les persones que formen part de part ja se les saben, ja les comentaràs de forma interna.
Juanme, ja sabes que així us soquem també, doncs, és a dir, deixar un petit espai en aquest podcast en expressar la opinió que se considere de dia a dia de l'aranès o quina perspectiva s'ha de la nostra llengua. A la vegada, jo te pregunto, tu com a ciutadà de la Val d'Aran, com ves la nostra llengua, l'aranès, a nivell d'usatge en general? Contesta'm aquesta i després a vostra xiata. Com veigui? Jo veigui me preocupe. Me preocupe perquè jo he mainatges. I veigui de més mainatges, l'usatge de l'aranès, en meu mainatge cada anys, tot el son cercle d'amics parlen castellà. Són els seus pares aranesoparlants? La gran majoria no. Els mainatges, perquè jo les parli, els mainatges aranesi, tutti en saben de parlar. Però entre ells no parlen ja més aranès. I més, en menys, jo es pleges d'amet perquè acrò, parla aranès, però em mete castellà, també mete les paraules en castellà, saps? Què t'he dit? Deixa'm en paz, bro. No, no. Però encara no et dius? Encara no, perquè le foti colleja. No, però sí, però parle castellà. Parle castellà. Més de lo que deueria. En casa parla aranès? En casa parla aranès, el meu pare li parla aranès, tu li parla aranès, la meva nena li parla català, però són en tura i castellà. Parle castellà. I de la teva illa? Aranès. Era o que... Era o. Són en tur que sigui veritat que darrerament també, no sé si deu estar a moda, perquè són totes araneses, els pares aranesi, entre els multiviatges les sentes a parlar castellà. Que acrò també encara hi pitjor. Perquè entre ells parlen aranès, però hi ha dies que no sé per què parlen castellà entre ells. Això és raro. I molt raro. Raro en sentit de dir jo soc les persones que considero que quan inicies una conversa de la meva persona, generalment, excepte si t'esforces molt, pots canviar idioma. Ja t'ha causa que, jo què sé, jo venia a conversar com ara, que portàvem 47 minuts, te digui, pues ja ves, sabes? Soltes ja castellanada o el que sigui. Més trap i estrany era de dir quan tu has iniciat ja i els arraïts de ja conversa prenen molt anys i després se passen a castellana. No, que no hi que parlen aranès també, però quan ja ve moment que se parlen en castellà. Quan les idea era venada aquesta. Però per favor, que està gent. Sí. I vosaltres, com a país, le conscienciats a ells si era importància de... No de parlar aranès, que per a fin de mantenir un tresor com era la nostra llengua. Total, sí. Intentam. Hasta la mia enna, que no hi aranesa, les ha dit de la importància de parlar aranès. Substitut amb mainatge, que és el que te diguia. Bé, això hi ha causa que ja sabes que en aquest programa acostumam a tocar-la. Si tu intenta conèixer també les opinions de les persones, perquè jo crec que és important metre aquest debat en carrer. Tu estem l'escoltam a través de les prepauses polítiques o de la televisió, perquè tu estem llegint els medíssimes. Clar, jo crec que és interessant de que les persones de carrer, a tu, o com a els 15 convidats que ha hagut ara prèviament a tu, puguen també oferir la seva opinió. Si tu poguessis cau carrer per aranès, en el típic que les pregunti a la majoria, de dir si tu has pressupost infinit, si tu has mecanismes infinits, has infinites persones que te poguessin ajudar a parlar aranès, etc., què haries per poder potenciar l'usatge de la llengua? Aquesta me l'has de contestar, aquesta no hi de parc, No. Aquesta no hi de parc de pompiers. Aquesta era la trampa, no? La pregunta. Ostres. Que complex, vull dir, per exemple, tu què penses? Ja saps que... M'han metit exemples d'un que es dieu esdeveniments que s'han en carrer, encara que siguin en hostieu enfocats als turistes, se podrien en aranès integrar i que la gent se preguntesse. Tu aquestes prepauses, per exemple, com les veries? Penses que són inclusives o exclusives? No, tot el que sigui causes en aranès és inclusiu, no exclusiu de res. No vol dir que, pues, el que tu has dit ja, pues, que després també ho escrigués en castellà, que tothom entengui, però crec ha d'estar més en dia a dia de la gent, no només en la política o on sigui, no? Que sigui més, o en estudi, que en estudi sé en aranès, però dieu una sèrie, crec, pues, intentar més en dia a dia nostre de la gent, no? Però també és veritat que jo una pregunta que no te sabria dir a tau... No l'havia premanida. Aquesta o que me la vas a contestar. Des de la Via Cycling Tour, què ets per aranès? 0. Què podries ser?
no vau a dir què podets ser. Bueno, Lo vau a metre en condicional. Què podries ser? Perdona, hasta èpoc és que no metíem en les redes socials en aranès. Ara ja sí, Pues imagina't, en plus de 4 anys, saquem mau. Però, per exemple, era speaker que portats i nacional... Enguant eren passat d'ací de la Valdaran, enguant també serà d'ací de la Valdaran. Podries, per exemple, dir que ja parles... Ja que eren passat speaker que avui hem ja que en aranès, ja, claro. A la vegada que ets, cau carrent. Bueno, cau carrent. Més de poc a poc, se tuti en com hi ha fitxeta de dominó. I el que has dit, no? Se no ho vegem en les redes socials, doncs, bueno, doncs dieu, ben paneu, poder ja en aranès, dieu, ver a causa més, no? Poder ver les causes més. Molt bé. Juanmi, te vau a 10 o 3 preguntes molt ràpides e després ja acabarem d'aquest programa i cau carrent que se faci la vell. Si tu no haguessis estat pompier, ni responsable de seguretat, ni res vinculat a la seguretat, què haguessis estat? Pompier. Vale, torni a preguntar, que em sembla que de llaure ja no escutes ben. Ja m'estàs plantejat... Bueno, no, sí, hagués estat ver la causa relacionada amb l'esport. Amb l'esport? Sí, hagués estat ver la causa relacionada amb l'esport. Si no hagués estat pompier. Com a ell, un dia perfecte en Juanmi Riu? Un dia perfecte? Pues un dia perfecte i laboralment o... Què es dius, per exemple? Pues laboralment un dia que arribes a primera hora de meeting, tot va rodat, no hi ha problemes, accidents lleus, perquè tots tenim ja accidents, no hi ha tampoc gaires... Incidències en general, persones que tot ben. A nivell personal? A nivell personal, pues, bueno, pues un fin de setmana, poder disfrutar un cap de setmana amb la família, en poder estar massa amb la família. Quin és ton lloc favorit de la Valdaran? El meu lloc, un dels meus llocs favorits que més m'agrada, Montcorbisum. Si tu haguessis de recomanar Adela de Montcorbisum en talla persona que mos escute des de casa ara mateix, o des de treball, de cotxe o on sigui, no ha visitat gaire territori, què li recomanaries que s'enamorés de la Valdaran que no sigués en Montcorbisum? Que no sigués en Montcorbisum? Montarto. Que pugés a Montarto, que anés a la zona de la Forcanada, Mulieres, aquestes 3 zones, jo crec que s'enamorarien. Què te manca per en la vida? Moltes causes. Has cau carrent de no sé si un projecte personal, o si hi ha inquietud personal, o si lo típic de vull escriure un llibre, vull plantar un arbre, vull... No estic en aquella fase encara. No. Ara mateix, tio... Estic molt enfocat en un projecte ara en Baqueira i la veritat és que no... Te sentissis realitzat amb tu mateix en tot això que és. Molt. La veritat és que sí. Molt bé, doncs ja si ho has preguntat aquestes quartodes, ara, com si t'has escoltat el programa en què a final, ja sabes que jo he preguntat tot això que he volut, ara te deixi a preguntar de això que volgués. Ui, jo no servís que preguntes. Sai. Tu, l'última pregunta que m'has fet? La darrera pregunta que t'he estat... projecte... Home, que si ja me meti en el projecte més no me va dar vida, em va fotre d'hora anar de casa. Hagués estat el darrer projecte que jo crec que com a mínim en estoneta vau aprendre, perquè la veritat és que som en força locs, per sort. Me cau dir que per sort la vida m'està tractant molt bé a nivell professional, ja més se sap en 3, 4, 5 anys que te depara la vida. Jo, per exemple, guarda, ara te va dir anècdota, a veixes bona memòria, tio. Tembrembes que tio jo mostraperem ein anemiei, per això te digui bona memòria, en la zona de Mijaran, els naus del darrer, on hi són empreses de... Ara no vull dar promoció. Empreses vinculades a la pintura, empreses vinculades al sector de begudes, també hi ha empresa d'un polígon d'un que on també se jugui en esport, de pala. Aquí mostraperem. Te digui, Juanmi, que sàpies que so pensant a causa i m'agradaria que participessis en un futur que hi vingui a les entrevistes. I tu em dius, sí, tranquil. Dieu, ara no t'embrem vestit d'aquest capítol. Jo que m'embremi, per això també te volia portar a Talleta, que al final l'hagués
petit somniment, que era un projecte personalment que jo volia vestir i volia crear, s'ha complit i que també s'ha complit que tu has pogut formar part d'un que és d'Hagués Aran en podcast. Per tant, d'un que és... Era bifocalitat aquesta l'he aconseguit, atau que també soc content per acro. Però el que te diguen, projectes ara mateix... I que quan és dedicat són aquella coseta, entre cometes, com a ell tot vestit dia a dia, versus estàs a mil causes, no... Això ja no me da cap d'enfocar-me més com a tu dides. Ja no me da més. Juanmi, doncs arren, ha estat un plaer, de veritat. Mil gràcies per haver format part d'aquest programa. Arren, vols dir de cau carrer més? No, res, ha estat un plaer, ha estat molt bé, ha estat molt còmode. Te torno a dir, te feliciti per la feina. Per aquí que parlàvem de que se pot per aranès, doncs aquesta jo des causes que se pot, el que estàs fent, te feliciti. Per cert, no havies estat ja més en cap podcast, no? No. Què t'ha semblat de l'experiència en general? Bé, ha estat còmode. Sí? Sí, ha estat a gust. No, en veritat t'has escapat tenint parelles de preguntes, però tampoc ha estat tan dolent, no? No. M'havien avisat. Sí, t'havien avisat? Que a veure si hi havia la pregunta trampa. Ah, no, bueno. No, ara mateix, ara entrant a porta. Tampoc avui ha estat tan dolent. No. Juanmi, doncs escolta, que vagi superben, era vida en general, bueno, a gaudir d'ara d'aquesta època que ja no hi riuer. Que vagi molt ben. Gràcies, igualment. Espaci ofrit pel Consell Generau d'Aran.